segona jornada de networking que vam iniciar al febrer d'aquest any. L'objectiu, doncs, com ja sabeu i com hem anat explicat en diferents actuacions i reunions, és poder posar en comú les vostres necessitats, les vostres idees que teniu pel municipi i posar en comú aquests sectors que sou tan diferents però alhora tan iguals i que treballeu moltes vegades amb aquest visitant que arriba aquí a Porreig, doncs, que és el sector comercial, el sector serveis, el sector turístic, d'allotjament, restaurants, etc. Associacions que feu la feina de guies i d'explicació dels diferents recursos que teniu. Llavors, avui, doncs, igual que el mateix que la primera vegada, tenim una primera ponència, sempre intentem començar amb una ponència que ens inspiri, que ens ensenyi alguna cosa. Llavors seguirem amb una dinàmica que us demanarem als mòbils per jugar una mica amb el Mentimeter, explicar valoracions de diferents accions que s'han fet, propostes de millora que tingueu vosaltres, és totalment anònim, després us explicaré el funcionament i com sempre doncs, acabarem amb una mica de pica-pica perquè doncs, entre tots fem aquesta xarxa, creem sinergies i puguem treballar per millorar el municipi. Avui per tenir aquesta ponència tenim aquí el Carles Fígols, que és tècnic de turisme, que ha treballat a l'Agència de Desenvolupament del Berguedà, Turisme del Berguedà, Osona Turisme, i amb la seva pròpia empresa WeGrow, que junt amb les tasques pròpies de turisme s'ha especialitzat en el món del màrqueting digital per ajudar petites i mitjanes empreses del turisme, comerç i destinacions en el món de la comunicació digital i la formació. Així que us deixo amb ell. Benvinguts i gràcies i pel temps i l'interès. Jo tinc un... Quan m'ha presentat la Laia, crec que no calia la presentació, tots més o menys em coneixeu, pel meu bagatge professional potser no tant, però per Cal Vidal o empresa familiar, però vaja, els camins de laborals en tiren per una banda o per l'altra. Soc tècnic de turisme, com ja he dit, i vaig començar Turisme del Berguedà, vaig fer la meva empresa i ara des de l'estiu estic a Osona Turisme. Amb formació i amb la meva empresa i amb la tècnica de turisme m'he vist involucrat en màrqueting digital. Molt enfocat al turisme, al comerç, a la restauració, he anat aprenent, he anat fent formacions i per tant jo tinc formacions llargues, de dies, de jornades, de 3 hores, i el que fem aquí serà un repte perquè en mitja horeta, 40 minuts, jo vull que us quedeu amb alguna cosa, que millorareu alguns hàbits que teniu, que conegueu eines. És un repte, són 30-40 minuts. Hi ha molta institució, hi ha comerç, no sé si hi ha alguna empresa turística, és més comerç, veritat, eh? Va, doncs som-hi. Amb aquests 40 minuts us vull fer una pregunta, us vull ensenyar una metàfora, us vull ensenyar bàsicament el màrqueting digital que podrem fer en la nostra feina i com que només tenim aquesta estoneta ens basarem en un estatant de Madara amb una palanca que podem fer diferència. La primera pregunta és, entenc que tothom té mòbil, xarxes socials, tots teniu Instagram? No? Quan penseu que us hi passeu el dia d'Instagram? Masses. Tot el dia. Número concret, que penseu que us passeu en un dia de mitjana, eh? El diumenge potser us ho fa més, tic 3, o el dilluns no més, tic 1. Setmanalment, un dia, quan penseu que invertiu... Només a Instagram. Només a Instagram. Una hora? Una horeta. Una horeta, eh? 10 minuts. Algú pensa que passa d'una hora? Sí? Però això és perquè porto les xarxes de l'Ubic, eh? Això és una excusa. No, vull dir, clar, tu penges... Si tu penges coses del teu negoci i estàs molta estona penjant-ho i després molta estona mirant-te, que penja l'altra gent. No t'has de justificar. No, però... La lògica és aquesta. Sí, sí, sí. Jo tinc 3 instes. Ubic, el de la feina i el meu. Però ara calcula. 3 hores. Segur que dues? No dic ara calcula.
jo ara em guanyo. Ara, bueno, portava el Cal Vidal, però ara em porto cap que no sigui el meu professional, personal, però abans n'havia portat 3, 4, 4 i mitja, clar, imagineu-vos el temps. Una de les claus de per què no portem prou bé les nostres xarxes, el nostre màrqueting digital, és per aquesta inversió de temps que nosaltres pensem que hi hem de destinar, perquè hem de ser més eficients. L'objectiu d'aquestes formacions, d'aquestes xerrades, és portar aquestes xarxes, aquest Instagram, aquest Facebook, aquest WhatsApp, bé, perquè entenem que el nostre negoci, la nostra mida de petita, mitjana, microempresa, ens ho portem nosaltres. El secret de portar-ho bé és invertir-hi temps o invertir-hi diners. Jo em quedaré en invertir-hi temps. Sempre podem pagar un professional o algú conegut que ens ho pot portar, alerta, però és o temps o diners. Llavors, com més hi ens involucrem, més podem fer-ho més bé amb menys temps. Si ho portem bé, l'objectiu nostre és portar-ho nosaltres i al final del dia poder fer una copa de vi, o dues, o tres, o quatre dies. Fer la mateixa feina amb menys temps per tenir nosaltres per la copa de vi o si he de fer un escandall a la botiga. Això ja... Com que ho he hagut de comprimir, en aquests 40 minuts hi he introduït això. A mi m'han regalat aquest llibre. I no ho explico, no ho he explicat en cap formació, sinó aquesta. Es diu Hàbits Atòmics. Atòmics no de nuclears, sinó de petits, o mínim. I me'l van regalar perquè normalment llegeixo novel·les, així, soc molt mal actor, però si llegeixo novel·les, llegeixo històries. I això és de com aquests llibres de què has de fer, com has de fer, doncs no soc. No és això que habitual, però la primera història que explica m'ha frapat i us la vull transmetre perquè és la base de portar les xarxes. Aquests senyors són els guanyadors olímpics de Gran Bretanya, els Jocs Olímpics de 1908. Els Jocs Olímpics de ciclisme, hi havia 5 categories, 4 les van guanyar els anglesos, els britànics. L'altre el van guanyar uns senyors francesos, que són aquests, que només els he ficat aquí perquè em fa molta gràcia la foto, que era de tàndem. Van guanyar tot. Llavors l'equip britànic es va passar 100 anys sense guanyar res. S'han dedicat al futbol, al rugby, així, però al ciclisme va anar decaient, es van anar deixant, no van professionalitzar-se. Va arribar al punt que als anys 80 i 90 van anar a buscar patrocinis de roba esportiva i les robes esportives els deien que no, perquè no volien associar la seva marca amb l'equip britànic. Fins i tot algú els va dir que sí, però sense el logo. I al final dels 90, a principis del 2000, van fitxar un nou jefe. En aquella posició a mi no ho volia. I ell va proposar, va acceptar, però va dir que es faria com ell, que tot ho farien com ells volguessin, nosaltres encantats, però trobem coses i no se'n sortien. Ell va dir que faria la tècnica de l'1%. No és com aquells entrenadors, com aquells jefes que entren com un elefant en una cristalleria, canviarem tot, entrenarem 12 hores diàries. No, l'1%, només volia canviar l'1%, però l'1% de tot. No va fer un esforç sobre un mà en res, però va canviar, va millorar cada cosa. La roba que portaven, l'alimentació, els coixins, si menjava més glúten o menys, si més llet o menys, si dintre la caravana era pintada de blanc, perquè havien descobert que havien relliscat dos ciclistes amb 10 anys perquè era negre i no havien vist una cosa. Una tonteria, perquè aquests dos ciclistes estaven lesionats. No sé si veieu per on vaig. Només canviar l'1% d'una cosa, però si canvies l'1% de cada cosa, vas millorant amb tot. Te n'adones que al cap d'un mes, 3 mesos, d'un any, que has anat millorant, ho fas totalment millor. És com el deixar de fumar. No és deixar de fumar de moment, sinó que cada minut vas fer un canvi.
El resultat va ser aquest. El resultat és que hem guanyat quatre tours de 5 anys, quatre tours en 5 anys, Jocs Olímpics, BTT, i no és una atleta, sinó que han millorat en tot, però no s'ha vist la diferència abismal, sinó ha sigut diària. Això era la metàfora. Això és tot el màrqueting digital, tot el màrqueting portat a la pantalla. Això és tot el que podem nosaltres influir, tot el que nosaltres volem que es pensin que som, una botiga, una casa de turisme rural. La nostra marca és el que entenen a l'altra banda. Jo sóc així, jo compro local, faig tot bé, però si des de l'altra banda no ho entenen, aquí tenim un problema. Perquè la marca és tot el que t'imagines que és un Volvo. Tothom sap que és un Volvo. Un Volvo no és per anar a 180, un Volvo és pel que és. És segur, tranquil, no et fallarà mai, el pots tenir tota la vida, però és el que transmet amb l'experiència, amb els anuncis, amb el que vas dient. La marca pròpia és això. On anava, el que us interessa és planificació, és portar el nostre dia a dia que ens ocupi menys temps i fer més feina. I llavors amb què? A part de la planificació de nosaltres escriure sobre un paper, a l'ordinador, en un Excel, que hi ha avui en dia gratuït per fer reels, per aconseguir més guapo a l'Instagram, per qualsevol cosa. Coses que tenen eines que podem tenir al mòbil que ens ajuden. Superràpid, el Cosmos Digital i és Cosmos perquè és immens. A la nostra empresa, turística o comercial, podem tenir la web, podem enviar newsletters, podem tenir blogs, però això ja no seria l'1%, això ja seria massa canvi. L'1% o el canvi del nostre món digital seria el My Business. Sabeu què és el My Business? Quan busqueu al Google, ja no diria buscadors perquè tothom, quasi tothom busca des del Google, al costat de la pantalla us surt una fitxa. El que abans eren les pàgines amarilles, ara Google ho ha transformat en això. Això és la nostra carta de presentació. Això és des de si pugen de Manresa, de Barcelona, d'on sigui, busquen qualsevol cosa, els surt això al costat. Això ho hem de tenir polit. És simple, és fàcil. Nom, direcció, telèfon, horari, contacte, quan era el Covid aquí podíem ficar, si encara no ho som, podíem ficar quines mesures exigíem i teníem. Això és molt fàcil i els resultats són exponencials. Això és real. Això és el nostre Google My Business, la nostra targeta de Cal Vidal. Al cap d'un mes de fer-ho, això, Google, hi ha molts treballadors de darrere, molt intel·ligents i saben com atreure't i com ensenyar-te els seus beneficis, cada 15 dies, cada mes, t'envien tot un informe o el correu. Després d'un mes de fer això, tardar-hi 5 minuts, ens envien l'informe i ens diuen, això és el segon mes, t'han trucat 54 persones. O t'han trucat 54 persones directament de clicar aquí. Després hi ha qui s'ho guarda, qui apunta amb el número, o sigui, 54 persones m'han trucat directament perquè Google els ha ficat al meu negoci davant. Amb una terrassa que n'hi caben 54 taules, en 15 dies o un mes, és molt. 91 persones han clicat com arribar-hi. 68 han anat al lloc web, que no teníem, però com que a Google, si li fiques un clic, això ho transforma en una web supersimple, però és una web, no sé d'un mínim. I m'han buscat 215 persones. Només que estan invertint 5 minuts i mantenint-ho, o sigui, si canvio d'horari, si ara tengo, si ara no, si faig horari, a mi em porten 150 persones, Google em porta 150 persones a casa meva. Però 150 persones que han buscat. Cada persona ve amb parella, amb família o sol, però són moltes més.
Si passem a les xarxes socials, com deies, només Instagram, aquí m'ho podria extendre, tinc el rànquing i tot, on tenim vàries, conegudes, no conegudes, algunes que van a la baixa, algunes pugen, algunes que no sabem què passarà, ara si Twitter desapareixerà o no, ja hi ha, aquí està l'expectativa. És depèn del públic, ara sí, em quedo amb Instagram. Qui ha d'estar al Pinterest, a LinkedIn, a Instagram, hi hem d'estar tots. Hi hem d'estar tots, perquè Instagram és l'aparador. Llavors l'he de treure que em comprin. Les xarxes són perquè em vegin, és molt difícil vendre directe, que es pot, però és per portar-los a casa nostra, a la web, o a la direcció perquè ens arribin, o vendre directament. Però Instagram, si volem ser coneguts en el món digital, hi hem de ser. Jo deia, excepcions, doncs si sou botiga de roba, de complements, d'allotjament, jo us recomanaria estar a Pinterest. Pinterest és de tenir imatges a la xarxa i està molt bé per diverses coses. Primer, perquè et redirigeix directament a la teva web. Si jo tinc una web o un Instagram i penjo una... No cal tenir web, però si teniu a l'Instagram, penjo una foto aquí, jo no la puc guardar, no me la puc quedar, sinó que clico i me'n vaig a la web. Això és important perquè aquesta xarxa la fem quan volem un tallat nou i em guardo idees, quan estic pensant de fer un tatuatge i em guardo idees, quan em vull casar i estic buscant vestits de novia i em vaig guardant idees, vull remodelació i em vaig guardant idees, ho feu aquí. Encara que busquem algú així, se'ns porta aquí. També és molt important que el 77% de qui mira això són dones. I en turisme, en comerç, en el món digital, decideixen qui compra les dones en l'aparell. A la casa rural on anem al cap de setmana, normalment decideixen elles. La decoració de la casa així és un fet de que hi ha coses que decidim nosaltres i hi ha coses que no. I això té més ràtio de compra al sector femení. Instagram ja us ho he dit, per exemple, 50,8% dona, doncs per tant 49,2 homes, és semblant. Però això és likes. M'agrada, em coneixen, vull que em coneixin. LinkedIn és empresarial. Però si teniu una empresa d'allotjament, que teniu salons per llogar, si teniu aquesta sala, l'Ajuntament, i el voleu llogar i treure un rèdit, aquí hi ha les empreses. Càterings, aquí hi ha les empreses. No cal ser diàriament, però de tant en tant, polir. I el Facebook és el primer que hi va haver. El primer que hi va haver i encara és el que hi ha més usuaris. Per què? Perquè ha anat comprant d'altres i tot ha anat passar per Facebook. Instagram, 1.200 milions d'usuaris, Facebook, 2.700. Encara tot van ser els primers, però van comprant altres i es van mantenir. El que es deia la marca pròpia. La marca pròpia és el que penseu de mi, no el que jo estic explicant de com soc jo. És el que us arriba, personal o empresarial. Això és com sóc i això és que vull que em vegueu com a client. Les coses bones, les atractives. Veieu que vaig posant 1% de canvi, canvi de mentalitat a l'hora d'escriure els textos o els posts, de donar els beneficis. Això és un text d'això. Els clients que ens segueixen, que ens compren, que ens busquen, no els hi paguem perquè ho facin. Ho fan perquè els interessem. I això ens va començar a creure. Hem d'enamorar el client, perquè ells tenen la voluntat de trobar-nos. Qui ens segueix a l'Instagram, nosaltres no els estem pagant. Per tant, ens hem de creure guapos al comerç, hem d'explicar les coses, els factors positius. I un canvi és no explicar, doncs jo tinc un edifici, jo soc un consultor turístic, i diu no. Jo he de vendre l'experiència, de vendre emocions. Doncs a mi m'apassiona el turisme de natura, ho faig el cap de setmana, ho conec tot, comem tots els racons, agafo grups de l'àrea de Barcelona,
i els porto els racons, però que no es fan mal bé perquè tinc la consciència sostenible. Això és el tret diferencial, l'experiència. L'experiència el pot tenir Apple, que té milions i té moltes persones treballant per això. Jo quan vaig a comprar un iPhone a Barcelona em sento molt guai i em diu, vols un curs gratuït? Vale, sí. I per aquell dia, doncs jo sóc un crac de les noves tecnologies com els altres 200 que passen aquell dematí. Però l'experiència també pot ser un restaurant mexicà, un bar de tapes, així que jo vaig allà i m'ho passo bé. Llavors a les xarxes he de transmetre aquest passar-me bé, he de millorar aquest 1%. Si vaig a comprar roba, ostres, que transmeto que el tracte humà, que em deixen provar les coses, em duto a casa, que m'ha arribat això, em queden tres, és una experiència. Si això no ho transmetem, no ho sabran, no vindran aquests nous possibles clients. Per fer això i no semblar falsos, hem de saber qui som nosaltres. Si nosaltres som uns dependents que anem vestits del Zara perquè tenim un cert client de la Diagonal, o tinc un restaurant de menjar només local, o de tota la vida d'una fonda que sóc una padrina, parlaré d'una manera, explicaré unes coses diferents, tindré unes fotos diferents, no cal professionals però guapes, però parlaré diferent. Potser és el mateix un restaurant, potser són tres restaurants, però les nostres xarxes, la nostra comunicació serà diferent. El mateix si el nostre públic és diferent, si és familiar, si és urbà, si és esportiu, si és d'aquell esport en concret. Som restaurants amb llocs de turisme rural, s'ha de tenir molt clar. I amb llibreries també, si és llibreria, papereria, si és que tinc un sector molt gran de gent que em ve a comprar novel·les, doncs això ho he de transmetre, perquè si no, aquella gent que estaria dintre dels meus clients poder no ho sabrà, perquè no passarà. Uns percents. Crear una marca nostra, ens fiquem en un paper i dic, com vull que em vegin? Després quan jo ho transmeto als posts, en recordem-se'n o ho tenim present al costat. Si ho tenim present, poder canviarem una mica el text, canviarem una mica el text de cada post, doncs anirem polint, anirem millorant. Per què no? Doncs jo és que no tinc un client. No tots són ciclistes, vale? Doncs quins 3-4 perfils de clients tinc que m'agrada més que vinguin? Els fiquem negre sobre blanc, en un paper o a l'ordinador, i llavors a l'hora de penjar coses, que mai sabem què penjar, doncs anirem més alineats. I feu el tafaner. Feu el tafaner, copieu, milloreu-ho, us inspireu, perquè som creatius, tothom és creatiu i tothom es pot adaptar del qui ho fa bé. A vegades d'una empresa molt allunyada del nostre negoci i agafo idees. Mira, hem fet, doncs aquí fan una loyalty card, allò de que tres cafès i faig un altre. Doncs poder la botiga de teixits també ho puc fer per quan se costa Nadal o així, o ofertes de Nadal. Ostres, no havia pensat en primavera. Fa idees. Planificació és el que ens fa mandra si no hi ha planificació. Passen 3 setmanes i no penjo res, passa una setmana i no penjo res. És com no deixar de fumar, és 1% al moment. Però hi ha gent que hi ha estudiat molt que diu que hi ha trucos. Un és aquest, és la llei del 4-3-2, encara que sembli l'alineació del porreig, és ficar, planificar, 9 posts, 4 que expliquin que jo porto valor, ja no a la societat sinó amb el client, per què em tria a mi? Què tinc de diferent, per què venen o per què vull que vinguin. 3 posts
de connectar amb l'audiència. Ara ho desenvoluparem, eh? I dos, que se'n vegi el llautó. Aquesta setmana venc allò, venc això. Aquestes, per Nadal faig 3x2. I llavors planificar-ho. 4 d'un, 3 de l'altre i 2 de vendes. Com que això és molt etèric, molt genèric, doncs mira, dies mundial, dia mundial de la poesia, dia mundial de l'esport o del ciclisme. Records preferits del negoci, si és el turisme rural és molt fàcil perquè bueno, fora el jardí, la piscina o així, el restaurant també. Restaurant plats, com els faig, els proveïdors locals que surtin, que es noti, el meu client li agrada que compri local, doncs ensenyo. Fotos de clients, si al client li agrada veure que m'emporten els formatges locals, doncs veure-hi els altres clients, que són els millors prescriptors, perquè vulguis que no, les empreses ja sé que em volen vendre i em diuen que sou molt guapo, tot i ser-ho, però si m'ho diu un client, m'ho crec molt més. Ensenyar l'ofici, que en els stories aquests de com es fan les coses, si ens hi estem allà mirant curiositats de fusters, de teixidors, de que sigui, de com es fan les coses. Bueno, això us ho puc passar, però no acabaria mai. Frases, promocions, proveïdors, novetats, col·laboracions entre vosaltres, serveis extres, curiositats. És la corrida de Porrets. Aquí, des de fa 3 generacions o fa 20 anys per la corrida, fem això i allò. Expliquem-ho, perquè tot és bo. Vaig a la galeria de ser més polit i els stories us podem permetre 10 segons de fer la tonteria, perquè això farà parar més. Bueno, això és stories d'ensenyar la preparació, més del mateix, de preparació del servei del producte. Hi ha una fleca a Mallorca, a Sóller, no recordo el nom, que va pel 1,5 milió de seguidors. És una fleca. Vull dir, sí que han passat a vendre una bestiesa, però no venen 2 milions de croissants. El tio fotògraf ara fa els stories del forn, com es va creixent el croissant, allò més ràpid. Fotos artístiques, així, ho ha petat. Les seves vendes segur que s'ha multiplicat per 10, però no, ara no ha fet una fàbrica, però aquest sí que ha fet el canvi. No aconseguirem el canvi, el 100%, però poder farem l'1%, l'1% de cada. El que podrien ser tonteries, però no són receptes de si estem amb alimentació, compartir històries dels seguidors, utilitzar enllaços que porten l'usuari on tu vols, potser el veí, que no és competència sinó és col·laborador. Amb la planificació que ja veia aquí que necessitem temps i ja veia, sí. Si volem quadriculat, jo sóc molt així, però si hi ha moltes persones que necessiten un Excel o així, això són unes fórmules. Si vull que em vegin el meu negoci com la Sofia Loren, doncs potser només necessito 5 posts mensuals i 8 stories mensuals, però cada mes 5 posts mensuals. No, que no arribi l'estiu i en fem 20 i el negoci segueix obert a la tardor i en faci 3. Com els faré aquests 5 posts? Amb la planificació aquella. L'agafo, me'ls planifico en un mes i llavors ja els tinc fets, perquè si no se'm passa el dia, se'm passa la setmana. Si m'ho he semblat més al Meryl Monroe, doncs ja en faig 10. Ja sé, ja em direu que estimeu més la Sofia Loren que la Meryl Monroe, però bé. Cada cop ho diu. Doncs en comptes de 10, 8, en comptes de 5, 10 i 8 stories, més 2 reels. 2 reels són més currats, doncs en faig 2 al mes. O l'Audrey Hepburn, ja és que ja m'hi estic. 14 posts mensuals són dia sí i un dia no. 20 stories i reels. L'important és ser constant. Si només puc això, quedo aquí. Llavors, si em faig algun entremig que no estava planificant, no passa res, però assegurar-me aquests 5. I aquests 5
m'ajuda molt això. Fico una hora el diumenge al matí, divendres a la tarda amb la feina o fora la feina, agafo aquesta plantilla i m'hi poso, perquè si no, això és com el folim blanc. Vale, què penjo? No... Més uns percents, decidir els meus temes, què puc explicar, planificar 12 temes de newsletter, això ja és, més, això no hi ha tot. No sé com anem ni de temps. Aquest és de regal, són conceptes. A Instagram, Facebook, Twitter, on sigui, poseu l'ubicació. Si feu una foto guapa, un missatge guapo, un anunci guapo, fiqueu on sou, perquè la gent, nosaltres després apretem allà i a veure on som. A mesura del possible, no cal que aneu a buscar imatges del Google o que vaig així, feu fotos vostres. Si en sabeu molt i teniu molt detall, podeu agafar fotos d'estoc d'aquelles, allò. O no feu com moltes administracions que surten unes oficines, allò que ja veus que és Noruega. I podés l'Ajuntament de Calaf. No t'ho creus, vol ser molt guapo, però no t'ho creus. Testimonis nostres, posts que ens mencionen, de clients, és això. Jo em creuré més un client que em diu que allà es menja bé, es compra bé, em tracta bé, que no pas l'empresa. L'empresa me'l creuré, però fins un cert punt. L'altre client li donem el 99% de veracitat. Planifica, i això és molt important, que no hi pensem. El client és el centre, és el nostre negoci, però qui ens compra i qui volem i qui ens motiva i tot és el client. Per tant, amb màrqueting digital, amb les xarxes, hi ha de sortir el nostre client. Hi han de sortir persones. Faig sempre els tres exemples mateixos, però casa rural, el llit és molt maco, la taula, el menjador és molt maco, però fica-m'hi una família esmorzant, perquè qui em lloga l'habitació, la casa rural és una família. Vendré més, és tema de calés. Llibreria, demanant permís, un nen llegint un conte. El conte està molt bé, pot, i és acceptable. Tant en tant, fiquem-hi persones que llegeixen o que estan triant a la botiga, o tèxtil, o el que sigui. I van molt bé concursos. Sí que has de donar el premi, sí que has de posar la teva butxaca, van molt bé concursos per quan vols ampliar la teva base de seguidors, que no vol dir de clients, però almenys de seguidors. Van molt bé. Heu d'anar molt alerta en ficar hashtag concurs, concurso, perquè llavors és quan et doblen els perfils. Ai, que m'han copiat el perfil, no sé què. Això ho veuen quan fiquem hashtag concurso. Fiquem hashtags perquè ens trobin, perquè ens repostegin, però hem d'anar molt alerta amb els concursos perquè ja ho veieu amb negocis de per aquí, ens han doblat el perfil. El doblen a qualsevol, però els pesquen així. I ordenar els stories és això. Amb els reels, cada cop ara ja Instagram ha passat més d'imatge a vídeo i ara vídeo amb la musiqueta reels. Són més dinàmics, cada cop tenim menys poder d'atenció i ara estem allà anar passant reels en reels. Ens hem d'adaptar, ens hem d'adaptar. Llegim menys, estona, menys atenció. Què ens permet? Doncs experimentar més, fer més tonteries. I a dalt de tot tenir ordenat. A dalt a Facebook, a l'Instagram, on sigui. Això és l'essència de casa meva. Qui sóc, el nom, o que sigui, doncs fa la llibreria tal, som la família García. Va, doncs igual, vols transmetre com una empresa familiar i no vols dir llibreria no sé què, vale. Un esquer social és que del mateix ramat, apassionats per la cultura o des de turisme, família de turisme rural, des de tres generacions, així, algú que enganxi. Què fas? Doncs em dedico tal i qual. No cal que ho fiquem tot, això són el màxim, podríem ficar un, dos, o tres, o quatre. I el que en diuen un call to action, que és un atraure,
Si tenim web, fiquem el web. Si tenim una manera per... estem en un màrquet digital amb altres empreses, fiquem allà, perquè les xarxes ensenyo qui sóc, on sóc, que maco que sóc, però mirem de vendre. I Instagram pots vendre directament. Potser no vendrem. Potser la nostra manera de vendre és ficar aquí la ubicació. És el mínim. No tinc web, no tinc d'allò, però almenys posar o comprar, on em poden venir comprant. Hosti, que guapo, que guapo, que guapo. Ah, però no sé un tema. Col·laboracions. Primer, col·laboracions entre vosaltres. Etiqueteu-vos, fiqueu-vos hashtags amb UBIC, amb Ajuntament, amb Turisme de Porrés, del Berguedà, amb Invento, a CEPS, agències, consells comarcals, no ho sé. Òbviament, el consell comarcal no retitularà una cosa particular, concreta, però feu-vos favors. Llavors hi ha privats. Hi ha influencers que cobren molts diners, que no cal. Hi ha prescriptors locals, doncs està marcat el que aquella persona que surt amb bici cada cap de setmana, i ho veiem allà amb 3.000 seguidors, i és d'aquí Porrés. Doncs, si tenia botiga d'esports o d'alimentació o que sigui, mireu col·laborar-hi. Tampoc potser cal que li pagui molt, potser amb espècies del negoci. I això és d'allò, també hi ha aprofitats. Eines digitals, ja vaig acabant. Què em treu, què em dona temps a mi? Planificador, hi ha una eina en principi gratuïta que es diu Trello. De fins fa poc encara em deia Trello, però es veu que es diu Trello. Entre altres coses, tens un calendari que allò pots anar planificant, pots moure, saps, no és com un Excel, que també podria ser un Excel, però faig un... planifico els posts del desembre i doncs aquest el puc arrossegar aquí, el puc modificar, és molt dinàmic i em treu molta feina. Què passa? Que està allà, no se'm penja, l'he de copiar i enganxar les xarxes, llavors ja ho canvia també. Llavors tenim un altre pas que està dintre el Facebook. Com que us he dit que Facebook encara és el més utilitzat, però per què? Perquè em va donant eines gratuïtes. Dintre el Facebook hi ha el Business Suite, que és el mateix que abans, un calendari, i puc penjar anual, si vull. No ho recomano, però ho recomanaria mensual. Puc penjar els posts d'Instagram, els de Facebook, els stories, planifico 15 dies, un mes, i durant tot el mes ja ho tinc. Llavors ja estic alerta si em diuen coses, però aquells mínims 5 posts que he dit que sóc capaç de fer-ho, doncs un cop al mes, els fico aquí i ja està. I només hi entro 12 cops l'any, llavors si em van demanant coses pel mòbil, vaig contestant. L'avantatge és que puc fer el mateix post a Instagram i Facebook, jo recomanaria que ho canviessi una mica, però podeu agafar la mateixa foto i us deixa el mateix post, doncs ficar diferent text. I la gran avantatge és que jo ho planifico i quan arriba el dia se'm penja. També alerta, si feu esbossos o coses que no s'han d'acabar, quan arribi el dia es penjarà. Això ja és a part, tothom té WhatsApp, qui té més contacte amb els clients, jo recomano WhatsApp Business. Pots ficar més informació, pots ficar horaris, pots ficar informació de productes, podries arribar a vendre aquí a Espanya, però no, ara desconec si ho han habilitat. Podeu fer, que si és el telèfon de l'empresa, posar un horari de rebuda de missatges. Doncs jo treballo amb el WhatsApp perquè m'envien comandes, però faig horari de 8 a 6 de la tarda. A les 6 i un minut, si m'envien un WhatsApp, es respondrà gràcies, contestarem demà a les 8 perquè ja no estem treballant. Tu ho veus, pots respondre, però així ja tens la resposta feta. Així. Això és per fer reels, si voleu una estona us ho explico, però vaja, això és per jugar. I més uns percents que ja són dels últims. Activar-se el Business Suite a Facebook, que és gratuït, remeneu, busqueu
Business Suite, podeu planificar i estalviar-vos hores, crear una plantilla per de planificació digital i crear WhatsApp Business, si heu de fer servir el Business, el WhatsApp per empresa. Ja per últim, us he demanat quantes hores, quants minuts. Ho voleu mirar quan us passeu a Instagram? Ho sabeu realment? Si aneu a Instagram, aquí el vostre logo, després les tres ratlletes. Aquí crec que me n'he sentat un, però hauríeu de trobar el temps transcorregut. No em vaig sentar, em deixes. Sí, temps. Aquí us sortirà la mitjana de la setmana que esteu. En aquest compte, si teniu dos, tres comptes, sumeu. Ens quedem amb una hora? M'has a mi. Bueno, m'he quedat així, però bueno. Una hora i nou. Ai, tu no ets el de 10 minuts, eh? Però és que l'agafa la meva dona. Ah, sí, sí. Ah, sí, sí. Ah, sí, sí. Ah, sí. Ah, sí. Ah, sí. Algú està per una hora? Va, per una hora més. Sí, sí, sí. El dissabte i diumenge, quan? Una hora. Una hora i set, una hora i deu. Doncs ara... Us ha surt? Hem arribat? Avui està molt poc, eh? 38 minuts, no? Si nosaltres que no tenim temps, que diem que no tenim temps, ens hi estem una hora diària, els nostres clients tenen moltes hores per veure'ns a nosaltres. Siguem-hi. I hem de ser, perquè ens hi passem una, dues, tres hores. 6 hores. 6 hores. Doncs ara em porta això, amb aquesta hora, dues, tres, sis hores, invertim, no gastem, invertim una hora en fer això, amb aquestes idees, això no ho tenim preparat, es nota, eh? I ho planifiquem. I estarem presents tot un mes, una hora, dues hores, als nostres clients, explicant-los el guapos que som. Ara sí. I com heu... Només amb aquesta estona ja heu millorat el 17%, perquè us he explicat 17 cops millores d'un per cent, o sigui que ja podeu millorar ni que sigui l'un per cent cada dia. Tu també, Jesús. Jesús, si arriba l'un per cent de veritat serà... I merci. I ara ens farem treballar amb altres, que pot ser un vincul també. Aviam, per començar-vos, com vam fer el primer networking del febrer, farem un breu repàs, molt breu i molt ràpid, de les accions que s'han fet aquest 2022. Recordeu el 2021, hi va haver més gruix d'accions del pla d'acció que es va presentar el 2020. Aquest 2022 quedaven algunes coses així per acabar i és el que hem anat liquidant durant aquest any. Amb els temes que ens hem centrat és la formació, la ruta dels templers i els obrers, xarxes socials que hem mantingut les accions des de l'any 2021, el kit de sostenibilitat que us presentaré avui i un audiovisual que encara no està fet i que també us presentaré perquè es farà en el pròxim mes. En tema de formació, es va fer una anàlisi de les necessitats que es podien tenir des de diferents àmbits del municipi, des de sectors d'atur, sectors negocis que teníeu,
i es van proposar tres seccions formatives diferents. La primera, que ja es va fer a principi d'any, al final, va ser xarxes socials i eines digitals pel teu negoci. La segona, que va tenir una durada més llarga, es va fer a la biblioteca, crec que era, i anava sobre alfabetització digital i eines tecnològiques, un repàs de totes aquestes eines tecnològiques des d'un nivell més inicial. I una que encara queda pendent, que hem tingut de cancel·lar per temes de Covid i que no, encara no hem pogut dur a terme, és comercialització de productes turístics i serveis, que segurament farem el gener, febrer, el primer trimestre del 2023. I us convido tots a participar perquè farem un repàs de plataformes web que vosaltres com a negocis, com a comerços o altres serveis turístics, doncs podeu publicar les vostres ofertes o els vostres serveis o productes per poder-los vendre. La segona cosa que s'ha implementat aquest any i que hi hem dedicat bona part dels esforços és la ruta dels templers i els obrers. La vam inaugurar el maig d'aquest any. Aquí veieu un resum de dels plafons que s'han instal·lat. Els que són de color taronja són relacionats amb la història dels templers i els que són de color lila, que estan més a la colònia Pons, són els relacionats amb la història industrial. ¿Vale? Es va fer la inauguració amb bastant d'èxit, més de 60 persones van assistir a la visita teatralitzada i bueno, el que ens enduem una miqueta és de les ganes de continuar fent aquesta visita o proposar-la en pròximes ocasions perquè realment la gent que va venir doncs, li va agradar molt. Vam comptar amb la col·laboració dels templers a la zona del castell, vam fer una teatralització en aquesta zona i els actors de Cal Vidal que van venir fins a Cal Pons i també juntament amb el Jaume doncs, van fer una teatralització molt divertida amb la història de la colònia. Aquí us presento un plafó que encara no està instal·lat, és un plafó que estem acabant d'editar, és un plafó que dona la benvinguda al municipi i que hi trobem doncs, una mica de presentació i trobem tots els recursos que es poden visitar al municipi, tots els recursos turístics i també doncs, altres espais visitables, mapa del municipi, etc. El que seria un plafó de benvinguda l'estem acabant d'editar i en les pròximes setmanes doncs, segurament el podrem instal·lar en dues ubicacions diferents del poble, entenent on són els aparcaments i una mica el flux de turistes per on poden passar per poder captar-los, per poder captar la seva atenció. Una altra de les coses, com he dit, que hem estat gestionant aquest any és el tema de les xarxes socials, l'Instagram de Porreig Turisme. Actualment estem a 1.200 seguidors, és un Instagram que es va obrir el 1 de juliol de l'any passat, és a dir, en un any i mig hem aconseguit 1.200 seguidors, que estem més o menys gairebé ja agafant els mateixos seguidors que altres Instagrams de destinacions de comarca, per tant penso que la feina s'està fent molt ben feta i que estem realment pujant molt de seguidors amb reach bastant elevats i els engagements cada vegada també milloren més. El perfil que també és interessant, el que ens agrada més és que això d'aquí comença a despuntar. A l'inici tothom, òbviament, era de Porreig o de Berga que seguien el Instagram de Porreig Turisme, però comença a haver-hi perfils de Barcelona o d'altres destinacions d'altres pobles que ens agrada que comencin a augmentar perquè són aquests possibles visitants que els hi podem ensenyar els nostres recursos. Ja està, resum, perquè si no, no tenia temps per això, que és el que realment avui teníem ganes de fer, que era una petita dinàmica que la podeu fer tots amb el mòbil, és super senzilla. Heu d'entrar a la pàgina, poseu al Google menti.com, ¿vale? És super senzill. I se us han... Crec que entro jo també i us ho explico. Ja us sortirà el Google mateix, eh? I us surt una pantalla que et diu please, per favor, bueno, depèn de l'idioma que tingueu, entra el teu codi. El codi és aquest d'aquí dalt, el 5582659. Poseu aquest codi i us ingressa automàticament a les preguntes. Aquí ho puc. Sí, exacte. La primera pregunta que us demano és descriu amb tres paraules Porreig. Què és per vosaltres Porreig?
No només volem buscar aquelles coses tangibles, el que sabem que tenim, sinó també aquella part intangible, aquella part immaterial, que és per vosaltres. Doncs és veïnatge, és tradicions, és alegria, el que us surti, les tres primeres paraules que us surti. Aquí a la pantalla el que veieu és va sortint les paraules que aneu escrivint i si alguna repeteix es fa més gran. Vale? Per tant, per exemple, doncs, no sé, veïns potser s'ha escrit una vegada i patrimoni i tradició s'ha escrit diverses vegades. Estem més o menys aquí. Vale, doncs, això també, les preguntes que us fem avui és per poder valorar la feina que hem fet fins ara, com s'adequa a les necessitats i expectatives que teniu vosaltres com a municipi, com a empresaris del sector del comerç i del turisme, i també doncs, fer propostes per el pla d'acció ja s'ha acabat, tot el que havíem fet, tot el que havíem proposat en aquest primer pla d'acció doncs, ja ho hem liquidat i una mica és aquest relleu que nosaltres doncs, podem donar idees a l'Ajuntament de coses que es poden impulsar a partir d'ara. Veiem doncs, patrimoni claríssim, tradició claríssim, sabem per on han d'anar les coses, però també m'agraden altres coses com futura acollida a casa que també demostren aquesta mirada no, cap al futur. Dels recursos turístics que hi ha aquí al municipi, si entreu ara un altre cop al mòbil ja veureu que s'ha passat la pàgina, o si no a dalt et surt una pestanya que diu ves a la següent diapositiva, si no se us passa automàticament. I aquí és selecció, vale? Comenceu pel primer, se us obre un desplegable i trieu el recurs que més us agradi. A mesura que aneu ficant posicions us van desapareixent els recursos, per tant si jo no sé, poso primer la Torre Marola, vaig pel segon i quan obro la Torre Marola ja no hi és, ja puc ficar el següent recurs que jo desitgi. Creieu que teniu a l'abast la informació suficient per promoure els recursos de Torreig? Fàcil, sí o no? Sí, no passa res, eh? Les respostes les recullen totes, per tant, si encara esteu en darrere, no passa res, que l'informe sortirà ben de fet. Jo tinc molt d'estimo, eh? Mira, un empat tècnic aquí, eh? Sí. Va. Mira, empat. Què dic? Què dic? Què dic? Molt bé, i ara el que més interessa. És totalment anònim, per tant, podeu ficar, de veritat, el que penseu sincerament. Propostes de millora dels productes turístics que tenim ara mateix a Porreig. Poden ser propostes de millora, poden ser queixes, poden ser coses que no us semblin bé, poden ser felicitacions de dir crec que en aquest camí estem anant pel bon camí, el que realment us acudeixi a vosaltres. Aquí sí que us deixo una mica més d'espai, vale? Perquè sé que la creativitat quan et posen pressió del temps doncs no acaba de sortir,
Per tant, tranquil·lament, si teniu propostes, coses que hagueu pensat alguna vegada, jo a Porreig faria això, jo crec que a Porreig hi falta això, o el que us surti de veritat és totalment anònim i podeu entrar al text que vosaltres vulgueu. I en podeu entrar més d'una, eh? També em sembla que el sistema et deixa entrar més d'una, vull dir que si voleu anar posant frases petites o el que sigui. M'han sortit diverses propostes, moltes lligades en la promoció dels recursos, en aquesta creació de producte més experiencial o vinculació de productes, de producte combinat, més vinculació amb els agents, una mica, per exemple, aquesta que ha sortit, establir una relació amb els diferents agents turístics, allotjaments, comerç i productes turístics. És precisament el que estem fent avui. És la voluntat del que estem fent avui, no? Llavors, també us animo a que companys de negoci, dels comerços, d'allotjaments, doncs feu extensiva aquesta crida, perquè precisament aquestes sessions de networking que proposem, amb aquest pica-pica, perquè puguem compartir idees, és precisament un d'aquestes propostes de millora, no? Restaurants també, molt interessant que participessin també d'aquesta acció. El treball en xarxa, doncs bé, no? Veiem que estem pel bon camí, no? Estem fent accions, estem promovent activitats perquè tot això succeeixi, recollim totes les propostes que s'han fet de millora d'entorns, de millora de comunicació, etc. i ho tindrem en compte a l'hora de fer les propostes a l'Ajuntament perquè segueixin les seves accions el 2023. Si teniu més coses podeu anar responent, eh? Jo si us sembla segueixo perquè si no se'ns menjarà el temps. Valoració de la comunicació, una de les coses que ha sortit ara en la millora de les propostes. Us hem posat quatre coses a valorar. Podeu deslizar, no em surt del català, per posar nota, vale? De les diferents atributs dels diferents llocs que us diem on hi ha hagut promoció. L'Instagram de Porreig és aquest que hem comentat, l'Instagram de l'Ajuntament de Porreig, les campanyes comercials que s'han fet 2020-2022, que n'hi ha hagut diferents, no hem detallat més perquè era com complicat que sapiguéssim la informació de tots, però bé, ja veieu que n'hi ha hagut diferents en aquests dos anys. La promoció de les festes del poble, doncs, que és important per vosaltres, penso, i que teniu unes festes interessants a promocionar. És interessant aquí ens dona la mitjana, no? Però també com s'ha anat votant, no? Tenim com s'han distribuït les notes. Llavors aquí podem veure doncs, les campanyes comercials, que és una mica més dispar, que hi ha gent que valora molt bé, gent molt malament, per tant la mitjana es queda més o menys al mig.
les festes del poble també ja està més repartit, veiem que la corba va més cap amunt, cap al 7,2 cap amunt, i els dos Instagrams en general una nota mitjana bona, sempre es pot treballar millor, però considerem que està prou bé. En relació a la promoció, ja han sortit algunes coses prèvies, però ara focalitzar-vos més en això, no? Aquest Instagram de l'Ajuntament, aquest Instagram de turisme, les festes, les campanyes comercials que s'han fet en aquests últims anys, doncs més focalitzat en això, propostes de millora, idees que hagueu tingut, per exemple, els comerciants, no? Penseu en aquestes campanyes de comerç que s'han fet en aquests dos últims anys, encara que últimament no n'hi hagi cap de vigent. En aquell moment, què heu pensat que podríem millorar, què és el que s'ha fet malament? Poden ser crítiques, tant crítiques com millores, perquè les crítiques també ens ajuden a trobar solucions i a millorar en una futura proposta. Per tant, qualsevol cosa que us vingui al cap és interessant de recollir. Veiem que tot es basa en intentar aglutinar encara més comerços que participin en aquestes campanyes i que puguem fer difusió, aquesta dificultat d'arribar a tothom, i per tant això també passa per una millor planificació, no? Planificació amb molt més temps, més vinculació amb el sector, potser més reunions, més informació i fer aquest llançament amb molt més temps. Sempre diuen això, no? Que el llançament d'un producte, el llançament d'una marca o el llançament de qualsevol campanya s'ha de preparar amb 6 mesos d'antelació, no? Doncs potser el que hem de començar és fer això, amb molt més temps, començar a reunir més el sector comercial vinculat amb el sector turístic, intentar anar motivant i incentivant que cada vegada siguin més i que aquesta promoció, quan es llenci, doncs sigui molt més potent del que ha sigut fins ara. Va, doncs si us sembla, seguim. Ara entrem en un punt de sostenibilitat. Com sabeu, des de ja fa anys, tot el que és el sector turístic i també doncs, des de l'Ajuntament i altres sectors s'està treballant per millorar la sostenibilitat. Com us he dit, com he fet un repàs del pla d'acció molt ràpid, una mica de repàs, però una de les coses que s'ha treballat també aquest any és un kit de sostenibilitat, un pla d'acció del sector de la sostenibilitat, que us presento ara molt breument. Està adreçat únicament i exclusivament als allotjaments per millorar la gestió dels residus, sobretot a les cases rurals, que aquí en teniu bastants i que sabem que a nivell de municipi, però també a nivell de comarca, doncs és un problema. S'han editat aquests materials, que són aquests dos d'aquí, són per penjar a les cuines o a la zona de gestió de residus, que en aquest, doncs, clar i fàcil, no?, quines són les fraccions que utilitzem aquí al Berguedà Porta a Porta, i doncs un claim, no?, un call to action que abans deia el Carles perquè fomentar i motivar aquesta separació de residus. En aquest altre, que també ha d'anar penjat a les cuines, explica el sistema porta a porta i si estàs allotjat en una casa rural o en un apartament turístic com has d'utilitzar doncs aquestes illetes d'emergència, on pots trobar les claus. I aquest últim, que aquest va penjat a l'entrada, la proposta que fem nosaltres és que estigui a l'entrada en una cartellera d'informació que tinguin, i el decàleg de bones pràctiques del visitant, que s'ha fet des del Departament de Turisme del Berguedà,
i la promoció de la APP turística per promoure doncs, que se la descarreguin i no haver de fer fulletons físics i per tant promoure la sostenibilitat turística. Aquests estan pensats per les cases rurals que tenen la gestió de residus pròpia i pel que fa als hotels, no sé si és aquest, no? No. Pel que fa als hotels, és un altre disseny que, com que no han de fer gestió de residus pròpia, perquè l'habitació no s'ha de fer gestió de residus, el que sí que és un fulletó, bueno, un cartell igual que aquest, i el que fa és promoure l'APP turística i, per altra banda, remarcar aquesta necessitat de separar els residus durant la seva estada en totes aquelles accions que facin i promoure doncs, aquesta preservació del medi natural, però de forma una mica més reduïda perquè no tenen aquesta separació de residus com sí que es tenen a les cases rurals. Vale? Llavors, en relació doncs, a aquesta sostenibilitat que s'està intentant implementar des de l'Ajuntament al sector turístic, també volem saber per vosaltres què és sostenibilitat. Sempre parlem de la sostenibilitat mediambiental, jo soc molt partidari també de parlar de la sostenibilitat econòmica i de la sostenibilitat social, sobretot en l'àmbit turístic, i sempre intentem implementar aquestes directrius en els nostres projectes, però a l'hora de poder fer propostes de sostenibilitat també hem de saber quines són les vostres mancances o què és per vosaltres la sostenibilitat. Per això us demanem que ens descriviu en paraules i que tornem a fer aquest núvol de paraules per doncs, a futur poder veure com millor us podem ajudar. Vale, si us sembla, seguim fent un parell de preguntes sobre certificacions, sobre valoració d'algunes accions de sostenibilitat en l'àmbit municipal per veure doncs, en quins punts potser podem millorar o podem fer propostes. La recollida porta a porta, el funcionament de les illetes d'emergència, la sostenibilitat en els allotjaments turístics, si la coneixeu o hi ha algú que hagi vist accions en aquests allotjaments per fomentar doncs, la separació de residus, la malversació d'energia, el que sigui. Responsabilitat de conscienciació del visitant, si creieu que hem de fer més focus en això, si creieu doncs, que la gent quan va a passejar pel municipi doncs, deixa deixalles o no cuida l'entorn o el que sigui. Aquest és un punt molt important. No? Nosaltres ara hem començat a treballar amb aquest decàleg de bones pràctiques que es repartiran als allotjaments, però potser és un punt que cal encara incentivar més i explicar encara millor perquè hi ha punts de la comarca i no desconec si és precisament aquí que realment la generació de residus o les deixalles en el medi natural doncs és realment un problema. Llavors, quina és la vostra visió des d'aquí al municipi? Abans us l'havíem posat de l'1 al 10, posant les notes veieu que eren més altes, aquest, perdó, era de l'1 al 5, no vam verificar-ho, però bueno, veiem doncs, que la recollida porta a porta i illetes d'emergència més o menys tenen un bon aprovat i tenen una bona nota, per tant crec que es va aprovar aquí. En canvi, tot el relacionat amb la conscienciació del visitant, aquí ja rasquem l'aprovat amb prou feines, per tant creiem que és alguna cosa doncs, que hi hem de posar focus en els pròxims anys. A nivell de comerços, bé, nota correcta, per tant hi ha l'oportunitat de treballar, però tampoc no tan necessari com estem veient en el tema, en l'àmbit turístic. Sostenibilitat, idees que tingueu, coses que us vinguin al cap, projectes, accions que es puguin dur a terme, igual que s'ha fet ara aquest kit de sostenibilitat per als allotjaments turístics, doncs que dieu, ostres, doncs pels comerços, a qui ens faltaria això, o crec que podríem millorar amb tal cosa, o s'ha de fer conscienciació del visitant directament amb el visitant i per tant s'han de repartir fulletons quan hi hagi contacte amb el visitant. Aquelles idees que creieu que poden millorar aquests punts amb més mala nota que hem vist en aquesta valoració
dels diferents àmbits de la sostenibilitat. Veiem molta disparitat d'opinions. L'impuls important del quilòmetre zero, aquesta, que també ho vinculem una miqueta amb aquesta xarxa, no?, de comerços i sector turístic, aquesta, intentar motivar que es creïn sinergies entre els dos sectors per fomentar aquest consum a quilòmetre zero. Conscienciació, que veiem que és un punt important, que és un punt que té mala nota avui en dia. Doncs són... Molt bé. Bones pràctiques, per exemple, doncs hem agafat ara mateix el que hi havia entitat de Turisme Berguedà, perquè l'hem cregut molt adient pel territori on estàvem i el que realment reclamava aquest manual de bones pràctiques, però una acció pot ser, doncs, per exemple, redactar un manual de bones pràctiques per al municipi i amb les necessitats i idiosincràsia del municipi específic. Com us dic, podeu anar apuntant, eh? Jo, si us sembla, vaig avançant, que si no se'ns farà molt tard. Biosphere, que ha sortit en alguna de les propostes que totes les persones que haguessin de treballar en el sector turístic estiguessin certificades amb el Biosphere. Aquí us preguntem, esteu certificats amb el Biosphere no o altres certificacions de sostenibilitat? Si teniu el Biosphere, si no teniu el Biosphere, si teniu altres certificacions de sostenibilitat, que hagueu fet cursos o alguna certificació de qualitat o de sostenibilitat, i si no en teniu cap. Seguim ja per últim, i és un tema que també ha sortit en aquestes propostes de millora, el tema dels productes, d'aquest consum quilòmetre zero. Quan diem productes ens referim a productes agroalimentaris o productes artesans o productes que es facin aquí. Quins productes creieu que defineixen millor el municipi? Quins són els vostres productes bandera? No? Amb aquesta línia que dèiem de consum de territori, de consum de quilòmetre zero, doncs, quins creieu que són els principals productes que es poden potenciar o que podem agafar com a bandera? En aquest sentit, mentre deixeu-me explicar-vos que aquest audiovisual que hi ha pendent de gravació en aquest mes de desembre té aquesta pregunta i té molt a veure. És un audiovisual que es mostrarà en els recursos turístics del municipi, es mostrarà al municipi en la seva totalitat, però també es farà especial èmfasi en aquells productes agroalimentaris de producció pròpia per fomentar, doncs, aquest comerç local, aquesta vinculació amb el turista que ve i que s'allotja en una casa rural i que ha de consumir productes agroalimentaris, doncs que millor que intentar fomentar la coneixença dels productes que s'elaboren aquí,
i que l'impacte econòmic doncs, sigui més aquí, al municipi. Vale, això ens ho saldarem. Vale, i tema formacions. Com sabeu, n'hi ha hagut dues aquest any que potser no encaixaven amb les vostres necessitats formatives. Quines formacions o eines creus que et pot aportar l'Ajuntament per millorar el teu negoci? Quines són idees també, podeu deixar anar. Quines coses creieu que des de l'Ajuntament o des de fins i tot Consell Comarcal són peticions que podem fer a diferents administracions públiques, no té per què ser només l'Ajuntament. Quines formacions o quines eines creus a nivell formatiu que des de l'àmbit públic, des de l'administració pública et podríem proporcionar per millorar, doncs mira, per exemple, sostenibilitat, vídeos, xarxes socials, comptabilitat, autolideratge, motivació, gestió del talent, formacions, n'hi ha moltíssimes, però està bé saber les necessitats que tenim com a sector comercial i turístic aquí a Puig, des d'això que ja dèiem, o formacions més tècniques, tipus comptabilitat, Excel, eines digitals, etc., o formacions més motivacionals o creatives, com l'autolideratge, el que dèiem, gestionar un equip, gestionar el talent, captació de nous talents, captació de clients, tècniques comercials... A vegades potser no cal fer-les, no? A vegades també el que es pot fer des de l'Ajuntament o des de les entitats públiques és traspassar-vos la informació, perquè hi ha moltes formacions que es fan al Berguedà, potser en altres municipis, o des de la CEP, o des del Consell Comarcal, o des de l'Agència de Desenvolupament, o des d'Hostaleria i Turisme, i potser el que falta doncs, és que aquesta informació us arribi. Llavors, sabent les necessitats formatives que teniu, doncs es poden crear formes de comunicació amb tots vosaltres perquè totes aquestes informacions us arribin. Molt bé. Doncs aquí arribem al final, hem anat una mica justos de temps, però convenia començar a partir de les 8 i tampoc no allargar-nos gaire, per tant hem intentat fer un mix entre la ponència formativa i aquesta part més de dinàmica que esperàvem les vostres opinions. Tot això que hem recollit nosaltres, com us dic, doncs nosaltres farem un document, un estudi que entregarem a l'Ajuntament perquè ells puguin valorar les pròximes accions del 2023 amb totes aquestes idees, necessitats o expectatives que ens heu mostrat a través d'aquesta aplicació. I per part meva, res més, agrair-vos un cop més que sigueu aquí, que hagueu fet l'esforç de venir, que tingueu aquesta voluntat de crear sinergies entre els diferents sectors empresarials del municipi i a més sectors que tenen molt a veure i que poden col·laborar de forma molt estreta. I ara sí, doncs, si voleu passar cap al pica-pica i que tingueu temps per al networking i per conèixer-vos una mica més. Moltes gràcies. I al final, espera, no ens hem de dir perquè al final ho dic tot vosaltres i sí que bé. Però sí que volia afegir només que al final nosaltres podem pensar en el que necessita el poble, però el que ens ajuda molt aquestes trobades i altres que es fan també des de el Vic, des de Turisme, des d'altres entitats. Al final som un poble amb un poder que sí que tenim, que és el teixit associatiu. Clar? I la vinculació entre nosaltres és gran. Llavors, és creure'ns el producte, és creure'ns el que tenim de singular i fer xarxa. Jo crec que el que ens fa falta més és creure'ns-ho molt, o sigui, jo ho sabem, que té coses molt bones, però creure'ns-ho encara més, saber-ho transmetre, saber fer aquestes xarxes, aquestes col·laboracions entre nosaltres i ho sabrem, o sigui, en aquest 1% diem que anem sumant de moltes coses, segur que farem que, si ens estimem molt al poble, ho farem estimar els altres. O sigui que això és el que és la clau, que, perquè el producte que tenim ja el sabem comercialitzar, sí que podem millorar, però penso que tots vosaltres sou especialistes en sectors concrets i ho feu molt bé, però si ens ajuntem, si col·laborem, si ens poseu molts deures a nosaltres també, avançarem molt. Vull dir que gràcies per ser aquí i ara, si gastes tot això que ha anat sortint, podem parlar com menjar, no? Exacte. Gràcies.